ens anem a la festa de la Mercè. Bueno, no, als orígens. Exacte. Volem saber com va sorgir tot, els orígens i tot plegat. Helena, amb qui ho farem? Doncs amb Joan de Déu. Què tal, Joan? Som-hi. Molt de gust. Com estàs? Benvingut al programa. Et desvirtualitzem una miqueta d'aquella forma, no? Sí, sí. Ets real, tens cames. Sí, sí, avui sóc real, no sóc un holograma. Després torno a ser un holograma. No, està molt bé. Gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ens anem això a la patrona de Barcelona, la Mercè. Sí, i hauríem de començar explicant... Però has de començar l'origen, exacte. Sí, de fet, Barcelona té tres patrones, no? Té Santa Madrona, que és una patrona molt oblidada, però que al segle XIX hi havia moltes persones de Barcelona que es deien Madrona, i que va ser la que va espantar els dimonis de Barcelona, de Montjuïc, i els va convertir en petitets. Per això hi ha la paraula aquesta d'espiadimonis, que eren com una mena d'aquestes libèl·lules que anaven espiant per veure on es podia fer mal. Però eren molt grans els espiadimonis i Santa Madrona es va fer petitets. I després tenim Santa Eulàlia, que és la patrona que encara... la laia popular que tenim, i que era una heroïna dels cristians, i la tradició diu que està enterrada a la cripta de la catedral, que és el lloc més sagrat de Barcelona. Però entre nosaltres, ara que no ens escolta ningú, hem de dir que realment, més enllà de la tradició, aquesta santa és Santa Eulàlia de Mèrida. I aleshores no està enterrada a la cripta, com tampoc Sant Jaume està enterrat allà a Santiago. Però on tu poses la fe... Allò va a missa, no? I Santa Eulàlia ha estat un referent per Barcelona, la bandera de Santa Eulàlia el 1714, quan hi havia fams, on no es plovia, es treia la insígnia de Santa Eulàlia o el que quedava de Santa Eulàlia, que es pensaven que estava a la catedral. Però aquesta és una mica la història de les copatrones de la ciutat. Però la Mercè, que és la gran protagonista, a poc a poc li van a treure paper a Santa Madrona. Sobretot perquè hi havia... Perdó, Santa Madrona, Santa Eulàlia. Hi havia un problema de pirateria molt gran a la Mediterrània, a l'edat mitjana, al segle XVI, i aleshores la Verge, la Mare de Déu, que estava preocupada per aquest tema, perquè els pirates no eren com el Carib, que agafaven tresors... Ai, el Johnny Depp, per fi! No era el Johnny Depp, tant de bo! Imagina't! Però bé, vull dir, també tenien el seu look, eh? La gent del nord d'Àfrica eren molt, molt aguerrits. Aleshores, el que va passar és que segrestaven a molta gent i se l'emportaven a Àfrica. I la Mare de Déu se li va aparèixer el 1218 al Jaume I, al rei Jaume I, i a uns consellers seus, i a través de somnis li va explicar que havien de fer una ordre religiosa per anar recaptant diners i anar a l'Àfrica a portar tota aquesta gent segrestada. Penseu que al llarg dels segles diuen que igual 70.000 persones van ser segrestades. Aleshores, vull dir, és una dada bastant punyent. I aleshores, a partir d'aleshores, va fer l'ordre dels mercedaris, que encara continua vigent, i és una ordre que també és el patró de la gent empresonada a molts llocs. I la Mare de Déu van agafant embranzida fins que abans de 1700, pocs anys abans, en temps d'en Carles el Hechizado, el rei aquest espanyol, doncs va haver una gran plaga de llagostes que va venir d'Aragó, va anuerrar molts camps de Lleida, la gent estava esparverada, es pensaven que era un mal, un càstig diví, i finalment la gent de Barcelona tenia molta devoció a la Mare de Déu de la Mercè, la van treure en processó i les llagostes van marxar. Fins fa pocs anys ja n'ha hagut alguna plaga, per allà a Port de la Selva hi ha hagut alguna plaga de llagosta, però diguéssim que hi ha aquestes plagues bíbliques, per sort, no ens ataquen. Però la Mercè va ser qui va defensar la ciutat de les llagostes i a partir d'aleshores la van fer patrona. El Consell de Cent, l'Ajuntament de l'època, la va fer patrona de la ciutat. Ara bé, fins a meitat del segle XIX el papa no va donar l'autorització oficial conforme sigués la patrona de la ciutat. Per tant, la tenim com a patrona amb el vistiplau del papa només de meitats del segle XIX. Clar. Joan de Déu, de fet, a Barcelona hi ha dues estàtues dedicades a la Mercè. Explica'ns aquesta diferència i per què n'hi ha dues. A partir que es va fer patrona, ja tenia una mena d'esglesiola, que era on estava el convent dels mercedaris, i després, posteriorment, es va fer l'església, la basílica. El títol de basílica a Barcelona no hi ha tant, és la catedral, la Sagrada Família, que són llocs molt de devoció. I no va ser fins a finals del segle XIX... I les veiem, que aleshores, exactament, l'estàtua que està a la dreta és la que es va fer, però la tenim a sobre de la basílica des de finals del segle XIX. El que passa és que durant la Guerra Civil, quan va haver el cop d'estat de Franco i la posterior Guerra Civil espanyola, es va fondre l'estàtua perquè es necessitava el bronze per fer armament. Aleshores, es va quedar sense estàtua de la Mercè a Barcelona, sense patrona, per dir-ho així.
I no va ser fins al 1959, molts anys després, que les jerarquies eclesiàstiques i l'Ajuntament franquista va decidir fer l'estàtua que tenim a la dreta, que és l'actual estàtua de la Mercè, que és molt més gran, és més desproporcionada. L'altra és una estàtua, si algú entra per Google, pot veure-la, és preciosa, aquesta també, evidentment, està molt bé, però és més gran, és desproporcionada. Per què? Perquè es va fer fonent les estàtues que tenien en un magatzem de personatges molt importants catalans, sobretot en Guifré el Pilós, que era el pare de la pàtria catalana, el primer comte de Barcelona, un altre comte, el primer arquitecte de la catedral, en Desclot, que era un cronista molt important. Totes aquestes estàtues, en plan de venjança per bé fos l'antiga escultura, es van fondre tots aquests personatges i, per tant, es va fer aquesta nova estàtua. Sí, hi ha una fusió allà d'estàtues de polítics, no? Totalment. La gent, poca gent ho sap, però sí que és cert que quan tu la veus a dintre hi ha en Guifré el Pilós, no?, el pare de la pàtria catalana, i altres personatges importants que, bueno, podíem dir poèticament que tots ells estan formant a la patrona de la ciutat. Bueno, li posem el toc romàntic, no? Li posem el toc positiu. Exacte, el toc positiu. Parlem ara d'aquesta basílica que comentaves abans. Per fora, quines característiques té? Doncs és una basílica que, al principi, era una esglesiola del convent, estava més aviat davant, que és on està ara Capitania, tocant ja el moll de la fusta, i aleshores, doncs, tot just amb el temps d'aquesta plaga de llagostes, es va incendiar l'església, la qual cosa també deia, ostres, això sembla apocalíptic, però la Mare de Déu va salvar la ciutat. I posteriorment es va fer l'església que ara veiem, que és una església que està a la plaça de la Mercè, que per fora té un look una mica neoclàssic, per dintre és barroca, però si veieu amb el lateral de l'esquerra, doncs hi ha una façana, una entrada gòtica molt maca, que és d'un altre edifici enderrocat de la ciutat. Penseu que la ciutat tenia moltes més esglésies. Clar. I es va salvar aquesta perquè, si ho aneu a veure, és una entrada molt maca. I per dintre, doncs, és una... Per dins la veiem, que a més és preciosa, també. És una església barroca molt interessant. Aquí el que estem veient ara és la plaça del Pedró, amb la competència de la Mercè, que és Santa Eulàlia, ja tornarem a parlar d'ella. Però és una església que té molta devoció, hi ha gent de devoció catòlica de moltes congregacions diferents i de llocs del món que van a la Mercè, la veiem per dintre, i en plan d'anècdota també dic que quan el Barça guanya alguna competició important també ve a oferir la copa a la Mercè, perquè no deixa de ser un símbol, més enllà de les creences, no?, de la ciutat, com dèiem. Molt bé, i ja ens anem, bueno, ja ens dèiem l'estàtua de Santa Eulàlia. Sí, aleshores Santa Eulàlia, que ara és la laia de la festa del gòtic i també de la festa d'hivern de Barcelona, ha quedat una mica com una jovenella enfront de la Verge, no? I a la plaça del Pedró, del Raval, on es bifurca el carrer Hospital i el carrer del Carme, doncs allà a sobre hi ha l'estàtua de Santa Eulàlia, perquè diu la tradició que allà va ser crucificada. Ella, en principi, va ser torturada. Ella era de Sarrià, del desert de Sarrià, era una persona molt devota, i en aquell moment els romans, que no eren catòlics, no eren cristians, doncs la perseguien. Ella es va mantenir ferma amb les seves creences, i la tradició diu que va ser torturada. I al final, crucificada amb una creu en forma d'aspa, que té davant a sobre d'aquest pedestal. I diu la tradició que els àngels la van treure d'allà, se la van emportar, i la podem tenir aquí. Per tant, qui tingui devoció d'aquesta altra patrona de Barcelona... El Raval la trobarà. La trobarà, i també hi ha l'anècdota aquesta, que com que el dia 24 de setembre és quan diu la tradició que es va aparèixer Jaume I, la Mare de Déu de la Mercè, doncs la Santa Eulàlia està molt trista i es posa a plorar, i les pluges no?, que tenim al setembre, diuen que és la tristesa o la venjança. A mi em fa pena ara l'Eulàlia, pobra. Quedat una mica en segon termini. Sí, pobreta. Clar. I altres coses interessants i que s'esperen molt d'aquesta Mercè és el cartell d'aquest any, que és en blanc i negre, també tenim imatges d'aquest cartell. Explica'ns aquesta tradició, no?, perquè la gent espera moltes vegades veure el cartell. Sí, una mica la tradició de Barcelona, el que dèiem, el pregó, el cartell, ja s'ha convertit com en uns reclams importants, no? De fet, la festa major com la tenim ara no és una festa antiga, vull dir, com us deia, fins a mitjans del segle XIX el papa no la va establir com a festa de patrona de Barcelona, i va ser a finals del segle XIX, a principi, el 1902, quan en Cambó, un polític catalanista conservador, que estava en aquell moment de conseller de la ciutat amb els seus ajudants, doncs van decidir fer una festa major de Barcelona. Perquè abans, entre guerres, entre epidèmies, i que només es feia alguna fira, alguna missa, i era un moment de projecció catalanista, doncs es va voler fer la festa de la Mercè una mica com la tenim ara. Què és el més tradicional
tradicional de la Festa de la Mercè, els capgrossos i els gegants, els castellers, les sardanes, els diables, les colles dels diables. En Cambó va pensar d'agafar tot això de Catalunya, les sardanes de l'Empordà, els castellers doncs, de Valls i de Tarragona, també els diables de Tarragona i els capgrossos i els gegants, que ja eren tradició de Barcelona, del temps del Corpus, que ara és una festa ja molt poc coneguda, però abans era una festa on es feia una corrua de molts participants i es feien molts entremesos, es feien balls, etc. No? Per tant, quan algú vulgui veure els orígens de la Festa Major, s'ha de remuntar amb aquest polític catalanista que va dissenyar una festa que després han imitat molts altres pobles de Catalunya, com aquestes festes majors, sobretot d'estiu, que tenim. Vull dir que va ser una mica dissenyada. I és veritat que els castellers és una part molt important i que després ho veus a diferents pobles que també hi van, els castellers. Les tradicions n'hi han d'interessants i no d'interessants. Per exemple, a Catalunya, el que és les curses de braus és una cosa que cada vegada ha anat menys i fins i tot es va prohibir per una sensibilitat animalista. En canvi, hi ha altres tradicions que són molt de fer pinya, de grup, de força de la catalanitat, i això és els castellers, no? Que a tot el món hi han colles castelleres i han actuat des d'Austràlia, Nova York, a molts llocs, i quan veuen aquestes torres humanes, no?, una força i una habilitat increïble, que es culmina amb l'enxaneta, que és la nena o el nen que va grimpant, que és petita, que és una cosa tan tradicional que no li donem importància, però realment és un risc per aquesta persona i segur que a altres llocs estaria prohibidíssim, no? Però la força de la tradició és molt gran. L'enxaneta equivaldria, per exemple, quan fan aquestes escalades de muntanya que acaben posant la bandera... Exacte. Sí, és una culminació. Seria com una culminació. És una culminació, a vegades porta la bandera, o a vegades estan davant de l'Ajuntament i aleshores salta l'Ajuntament, però és la culminació de gent molt forta que està a la base, després hi ha una pinya de molt... No, que no, que a més ho tenen una tècnica per agafar una bona base. És molt una base increïble i, com diu la frase, la unió fa la força, i aleshores a dalt doncs, hi ha la persona més fràgil, però, evidentment, amb una habilitat i una heroïcitat increïble de pujada. Doncs del 22 al 25 de setembre, és a dir, aquest cap de setmana, Festa de la Mercè a Barcelona, diferents actes, tradicions, però també concerts, que recordem que es concentren a 16 espais diferents, artistes de 11 països diferents, també catalans. Per tant, tothom que vingui a la Mercè, no?, de Barcelona. La patrona és una patrona que apila tothom, sigui més religiós, menys religiós, una festa popular, amb concerts, com deies tu, amb molts actes culturals, i és la Festa de Barcelona. A gaudir de la festa, i si plou, doncs un xubasquero o un paraigues. Plourà no molt. Res. Vèiem a l'inici de la secció... Sí, home, ai, l'Eulàlia està... Sempre està, per la Mercè, la Mercè sempre plou. Eulàlia. Sempre. Plor. Perquè recordem aquest concert que veiem de l'Oreja de Van Gogh, que va ploure l'any passat una barbaritat. Però potser no aquest any. Sí, Helena, sí. Potser està més animada, l'Eulàlia. Però bueno, que s'ha de sortir al carrer... De totes maneres, mai s'ha aturat la festa per la pluja. Clar, per això, que no, segueix. És que la vida no ha d'aturar una pluja, home. Gràcies, Joan de Déu. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.